dia, benvinguts i benvingudes a aquest espai d'entrevistes organitzat per la Federació d'Educació de Comissions Obreres de Catalunya. Volem conèixer quins són els projectes, les propostes dels diferents partits polítics de cara a les eleccions del proper 14 de febrer. Per tant, avui, aquest matí, ens acompanya el Carles Riera, representant de la CUP, i ens explicarà tot el que té a veure amb l'educació i el seu partit polític. Bon dia, Carles. Molt bon dia i gràcies per la vostra invitació. Gràcies a tu per acceptar-la i per compartir aquests minuts del teu temps. Comencem, doncs, Carles? Molt bé, endavant. A disposar. Si la CUP arriba al govern, si arriba a governar, quines serien les mesures que implementarien durant els 100 primers dies de mandat? Bé, doncs, òbviament, la CUP es presenta a aquestes eleccions per tal d'entrar al Parlament amb prou força com per capgirar el Parlament i el govern 180 graus i canviar les polítiques d'aquest país. I l'educació és, sens dubte, una de les nostres prioritats i objectius centrals. Nosaltres el que ens plantejarem en aquests 100 primers dies és assolir una sèrie d'objectius dels que ara parlaré, o, si més no, durant aquests primers 100 dies posar les bases, sentar les bases i desenvolupar les primeres actuacions per tal d'arribar a assolir-los en el mínim temps possible. Nosaltres considerem que una primera qüestió que cal fer és posar l'educació al centre. L'educació és un servei essencial i aquesta crisi, la crisi de la pandèmia, ha posat de manifest que és un dels pilars fonamentals de la nostra societat i això cal adequar-ho als recursos que se li dediquen, que en aquests moments són molt inferiors al que caldria. Per tant, agendar, planificar el procés que ens ha de permetre arribar a un pressupost del 6% dedicat a l'educació. Aquest és un objectiu unitari i consensuat de la comunitat educativa i li hem de posar calendari i hem de desenvolupar totes les passes des del punt de vista d'actuació pressupostària perquè això sigui així. Aquest és un pas fonamental, però en qualsevol dels casos, mentre hi arribem, el que sens dubte cal fer és augmentar el pressupost per tal de destinar a l'educació més recursos. Recursos organitzatius, recursos tecnològics i recursos de personal. Això és fonamental. Augmentar el personal educatiu i baixar les ràtios. Jo crec que aquest és un objectiu central que nosaltres sí que voldríem desenvolupar en aquests primers 100 dies. Perquè només fent això podrem encarar el que nosaltres considerem que és absolutament prioritari, que és la lluita contra la segregació escolar i el realment avançar cap a una escola inclusiva, perquè tenim una legislació d'escola inclusiva que no s'està complint, perquè no se li posen els recursos. Aleshores, sense recursos no hi ha inclusivitat i sense recursos no superarem la segregació escolar. Per més invents que es vulguin fer, òbviament cal un canvi de model, després en parlarem, que ens permeti superar la segregació i realment tenir una escola inclusiva, però això només ho farem amb recursos. En aquest sentit, també el que cal és estabilitzar el personal interí. No pot ser que l'administració pública catalana en general i en particular en el sector de l'educació sigui de les administracions d'Europa que tenen una proporció d'interins i interines més elevat. Per tant, hem d'estabilitzar aquest personal interí i convertir-lo en personal de plantilla. També, el període 0-3 anys és un període fonamental. Nosaltres defensem un model d'escola pública, única i universal i gratuïta en totes les etapes educatives. Per tant, el 0-3 anys ha de ser un període fonamental que fins ara no ha rebut suficient atenció. I, per últim, el que també hem d'aconseguir és, i això ens ho ha demostrat aquesta crisi, una digitalització però que no sigui segregadora ni generadora de desigualtats. Per tant, òbviament, els centres i el professorat s'han de dotar adequadament des del punt de vista de recursos digitals, però aquí cal un pla d'actuació per tal que totes les famílies, tot l'alumnat, tingui no només els recursos digitals necessaris, sinó el suport per poder-los utilitzar adequadament en situacions en què no sigui viable l'educació presencial, per més que nosaltres apostem per la presencialitat com a model educatiu fonamental, perquè allò que la societat divideix i desiguala
l'escola ens ajuda a cohesionar-ho una mica més i a igualar-ho una mica més. Si l'escola no és presencial, òbviament aquesta funció d'equitat i de cohesió igualadora la perd. Bé, després ja anirem desgranant alguns d'aquests aspectes a través de les altres preguntes, però aquestes serien algunes de les nostres prioritats i deixeu-me acabar amb això, òbviament, iniciar un pla de desconcertació. Nosaltres no estem d'acord amb aquest model d'escola segmentada entre pública, privada i concertada. Per tant, iniciaríem un procés de desconcertació. Entenc que aquestes mesures que proposes es començarien a plantejar, a implementar els primers 100 dies de govern, però s'anirien treballant durant tota la legislatura o teniu reptes? Evidentment, n'hi ha que es poden implementar en els primers 100 dies i n'hi ha que per poder-les implementar al llarg de la legislatura has de començar a treballar-hi en els primers 100 dies des del punt de vista de reestructuracions pressupostàries i des del punt de vista de mesures legislatives i de mesures organitzatives, evidentment. Molt bé. Carles, fa més de 3 anys que es va aprovar el decret 150/2017 del 17 d'octubre de l'atenció educativa a l'alumnat en el marc d'un sistema educatiu inclusiu. Parlaven ara mateix sobre la inclusió, d'acord? Quins recursos penseu destinar per poder desenvolupar aquest decret realment, o sigui, de manera efectiva? Efectivament, jo crec que en part de les respostes que he donat a la primera pregunta ja s'apunten les mesures i respostes a aquesta segona pregunta que plantegeu. És un escàndol que en el nostre país hi hagi un decret d'escola inclusiva que, val a dir, que rep un cert consens des del punt de vista de comunitat educativa en algun dels seus aspectes, és a dir, que és un decret d'inclusiva que, des del punt de vista de comunitat educativa, genera certs acords al voltant d'algun dels seus plantejaments. Però és un decret d'inclusiva que no té al costat ni les polítiques públiques ni els recursos necessaris per poder-lo dur a terme. Els poders públics s'omplen la boca d'escola inclusiva, però la nostra escola, a la praxi, no ho és. I no ho és perquè no té els recursos necessaris. És a dir, avui per avui, la inclusivitat ve donada pel sobreesforç de la comunitat educativa, pel sobreesforç del personal educatiu i del professorat, no perquè hi hagin els recursos necessaris per fer-ho. I l'escola inclusiva és una qüestió de diners, és una qüestió de recursos, és una qüestió cultural, evidentment. Apostar per una escola que no segregui, que sigui inclusiva, que les escoles incorporin tota la diversitat que viu i conviu en el seu territori, no com un problema, sinó com un aspecte positiu, que l'escola tingui la capacitat d'incorporar tota aquesta diversitat social, cultural, funcional, etc. I que en l'escola aquesta diversitat es pugui integrar i es pugui cohesionar i posar en valor. I l'escola pugui igualar allò que fora de l'escola es desiguala i es segrega. I personalitzar l'educació d'acord amb les necessitats específiques de cada alumne, però dintre del grup classe, dintre de l'aula, dintre de l'escola normalitzada. Que tothom es pugui beneficiar de la socialització que suposa aquesta integració i aquesta inclusió. Jo crec que tenim un personal educatiu excel·lent per poder fer front a aquest repte. Ara bé, el que cal és multiplicar els recursos per tal de poder-hi fer front. Recursos especialistes. Ens ho demaneu aquí en aquesta pregunta i ja us dic que sí. Internalitzar el personal vetllador i de monitoratge, etc. Tot això és el que ens permetria la inclusiva. Jo crec que no són debats gaire abstractes. És una qüestió de diners i de recursos. Carles, ara que parles del personal vetllador i de monitoratge, la CUP s'ha plantejat que aquest personal depengui directament del Departament d'Educació i no d'empreses externalitzades? Nosaltres el que proposem és un sistema escolar públic únic, universal i gratuït amb tot el personal internalitzat. Aquesta és la nostra opció. Nosaltres pensem que l'educació no ha de ser mercantilitzada en cap dels seus aspectes ni de les seves dimensions. Que la millor manera de garantir unes adequades condicions de treball
per tot el personal que es dedica a l'àmbit educatiu és que formi part del sistema de personal públic. Aquesta és la millor manera d'evitar la precarietat. Si això fos així, avui, en aquesta situació de crisi de pandèmia, no tindríem molt personal com tenim en una situació precària, és a dir, tot aquell personal que depèn d'empreses externes proveïdores. No tindríem tot aquest personal en una situació d'incertesa i d'inestabilitat. Per tant, personal de menjador, personal de totes les especialitats i de totes les funcions que participen d'una manera o altra en l'àmbit educatiu, tot això ha de ser personal públic. Per tant, internalització de totes les funcions. Molt bé. Hem parlat de la inclusió, però ara, si et sembla, parlem sobre la segregació escolar. Quines propostes teniu per reduir la segregació escolar? Entenc que van en la mateixa línia que la lluita per una escola inclusiva. Passa per augmentar el servei, per augmentar el personal educatiu i els recursos econòmics. Sí? És així? Efectivament, ja veieu o ja veureu que en la resposta a la major part de les vostres preguntes tenim un enfocament molt materialista. Aquí és una qüestió de diners i una qüestió de recursos. I és curiós com des del govern de la Generalitat i determinats entorns socials es generen uns debats molt abstractes, molt teòrics, es discuteixen models, etc., sense entrar en la qüestió fonamental. I és que tot això requereix recursos. I, òbviament, no pot passar per la sobreexplotació del personal educatiu. Per tant, menys abstracció, menys debats teòrics i més crear condicions materials per a un canvi adequat. Òbviament, l'educació sempre ha d'estar a debat. I la innovació és importantíssima, però és que d'innovació ja se'n fa. El que cal és potenciar la innovació que s'està fent des d'aquest sobreesforç del personal educatiu, posar-la en valor, sistematitzar-la, etc. Per tant, òbviament, l'educació ha d'avançar, ha d'evolucionar, calen canvis de marcs culturals, d'acord? Cal que es vagi adequant a la realitat social, cal que vagi millorant qualitativament, però és una qüestió fonamentalment de recursos. Mireu, pel que fa a la segregació, en aquests moments en el nostre país tenim un model educatiu dividit en escola pública, escola privada i escola concertada. I dintre de l'escola concertada, a més, tenim escoles d'elit, escoles que segreguen per sexe, etc. Però és que dintre de l'escola pública també tenim una gran divisió. Aquesta idea de l'autonomia de centre el que ha fet és generar una gran divisió de centres, una certa liberalització del model educatiu públic. I també trobem escoles públiques de primera, de segona i de tercera. Per tant, això s'ha d'acabar, perquè això és una maquinària permanent de generació de segregació. El sistema educatiu actual, estructuralment, és una màquina de generar segregació. Per tant, tot això s'ha d'acabar. Hem d'avançar cap a un únic model educatiu públic, universal i gratuït, i, per tant, iniciar un procés de desconcertació. És a dir, que les escoles concertades, a través d'un procés que ha de durar X anys i a través d'unes pautes, passin a ser de titularitat pública i això ens permeti disposar d'un sistema únic. I totes les escoles, absolutament totes, han d'estar preparades per incloure tota la diversitat. No pot ser que hi hagin centres públics que s'especialitzin en acollir la diversitat i hi hagin centres públics que no tant. Per tant, hem de fer una planificació educativa de tal manera i un procediment de matrícula de tal manera que tots els centres acullin tota la diversitat que hi ha en el seu entorn i dotar-los amb els recursos necessaris per poder-hi fer front. Acabes d'esmentar, Carles, el decret d'autonomia de centre i el que això ha comportat pel que fa al tema de la segregació escolar. Què més ha comportat aquest decret d'autonomia de centre i aquest decret de provisió de llocs de treball? La CUP contempla fer alguna esmena en aquests decrets o bé contempla la derogació? Bé, estem parlant de decret de plantilles, de decret de direccions i de decret d'autonomia de centres. Aquí tenim dos grans problemes i dos grans reptes pel davant. Un, l'escola pública catalana cada cop és menys democràtica, cada cop és més jeràrquica, més vertical, i per tant nosaltres aquí el que reclamem és una democratització de l'escola pública.
que sigui més participativa, que els claustres tinguin molt més pes, com havia estat en temps en què les escoles funcionaven molt democràticament. I el decret de direccions el que fa és convertir la direcció en una gerència empresarial, en una representació del departament a l'escola i no una expressió democràtica de l'escola d'interlocució amb la comunitat educativa i amb el departament. Per tant, decret de direccions, això cal modificar-ho en un sentit de democratització dels centres. I decret de plantilles i decret d'autonomia de centres, aquí el que nosaltres contemplem és que aquests dos decrets responen a una lògica de liberalització de l'escola pública. És a dir, el que hi ha aquí darrere, combinant aquest model d'escola pública amb decret de plantilles i d'autonomia de centres més concertada i privada, és l'objectiu final de convertir l'ensenyament en un mercat regulat, en un lliure mercat, però regulat, amb un sector públic que hi té un pes, no? Però en general el concepte de mercat regulat. I cada vegada anar introduint dintre dels centres públics una lògica més competitiva entre centres, més mercantil i més liberal des del punt de vista de les plantilles. És a dir, que cada vegada més cada centre sigui una empresa amb la seva política de personal. Això ho hem de combatre, perquè el que necessitem en aquest sentit és el contrari, és disposar de plantilles sòlides, de plantilles fortes, amb continuïtat, amb estabilitat, que ens permetin atendre en tots els centres de forma equitativa els reptes educatius. Per tant, nosaltres ens plantegem no només l'esmena, sinó la possibilitat de la derogació d'aquests 3 decrets. Molt bé. Com valores la reducció de l'activitat presencial a les universitats? Quins efectes s'està tenint en els estudiants i sobretot en aquells que són de nou accés? Bé, nosaltres som molt crítics i molt crítiques amb tot allò que sigui fomentar de forma així massiva i generalitzada una educació no presencial. Ja ho vam defensar pel que fa a l'ensenyament primari i secundari, que calia tornar a la presencialitat, i també ens ho plantegem a nivell universitari. Dóna la sensació a vegades que es pugui estar aprofitant aquesta crisi per tal de reduir despeses i reduir costos a la universitat. Les matrícules es paguen igualment, però sembla que podria haver-hi aquí una política de reducció de costos a partir de la no presencialitat de l'alumnat i el menor consum de recursos universitaris que això pugui suposar. Podria ser, com a mínim em poso aquest interrogant i em poso aquesta pregunta. Sens dubte, la presencialitat a la universitat també és molt important i, per tant, hi haurien sistemes, hi haurien mètodes per fer compatible la presencialitat amb l'estricte compliment de les mesures preventives de salut pública. És a dir, una assistència a la universitat respectant grans distàncies entre alumne i alumne a les aules, òbviament garantint sistemes de ventilació actius que permetessin la salubritat de les aules, amb totes les mesures preventives i sanitàries que s'haguessin d'aplicar, amb totes les mesures de control d'alumnes i de professorat i de personal universitari per garantir que no hi hagi cadena de contagis, etc. És a dir, si aboquem molts recursos des del punt de vista sanitari i des del punt de vista organitzatiu, podem garantir una major presencialitat, no una presencialitat al 100%, òbviament, però podríem garantir una major presencialitat de manera que per torns o per etapes els alumnes en X moments o X dies a la setmana poguessin tenir una activitat presencial complementària a la telemàtica. I això, a l'inici de l'etapa universitària, encara és molt més important, quan es comença de bell nou aquest cicle educatiu. Per tant, aportant recursos organitzatius i sanitaris, sens dubte seria possible assolir una major presencialitat. Òbviament també hauríem de confiar en la responsabilitat d'alumnes i professorat per evitar cadenes de contagi, però com ho fem en el transport públic, com ho fem en els llocs de treball, etc. Per tant, garantint distàncies, ventilació, sistema rotatiu i per torns i estricte control epidemiològic, jo crec que seria possible millorar la presencialitat. Hem parlat d'universitats i ara m'agradaria abordar un altre tema, un altre gran cavall de batalla, que és el tema de l'FP.
Des de Comissions Obreres fa molts anys que estem reclamant una autorització de l'únic acord d'FP signat l'any 99, que reverteixi en les persones que treballen a FP i, a més en l'alumnat que cursa FP. Quines prioritats té la CUP per a aquesta etapa? Mireu, com sempre parlem, model universal, únic, públic i gratuït. Això per nosaltres és fonamental també en l'EFP. I em sembla que després hi ha una pregunta sobre la qüestió de l'educació d'adults. Jo crec que actualment les polítiques de la Generalitat hi ha dos sectors que els estan desmantellant. És a dir, hi ha veritablement una política de desmantellament, que és la formació professional i l'educació d'adults. En l'educació d'adults és un escàndol. És a dir, realment hi ha polítiques allò realment de tancament, pràcticament. I en la formació professional passa una cosa semblant, com un objectiu de traspàs de la formació professional del sistema educatiu cap a la competència de les empreses o entitats privades que vulguin entrar en aquesta activitat des del sector privat. Allò com una transició d'una formació professional pública a una formació professional basada en la provisió externa d'empreses i entitats que es vulguin dedicar a aquesta activitat. Nosaltres estem absolutament en contra d'aquesta política i pensem que el que cal fer és fomentar i potenciar, òbviament, una formació professional pública i que realment sigui accessible per tothom. Hi ha moltes famílies que avui per avui, si no accedeixen a la formació pública professional, no poden accedir a la formació pública privada perquè realment es poden trobar fins i tot amb uns preus molt elevats. Per tant, hem de fomentar la formació pública professional, dotar-la de recursos, de professorat i a partir d'aquí fer tota la innovació que calgui i que convingui per tal de garantir que aquesta formació facilita una bona inserció professional posterior de l'alumnat. No tenim un país ni una estructura productiva en què la formació dual pugui estar al centre. La formació dual respon més a estructures productives amb un pes molt important de grans indústries, de grans centres productius, de grans empreses. El nostre teixit productiu i empresarial no pot tenir en la formació dual la panacea ni el centre ni la prioritat. Ho ha de tenir amb una formació professional modernitzada, innovada, amb dotació tecnològica, etc. I amb itineraris de transició escola-treball molt ben monitoritzats, amb tot de processos que acompanyin la formació professional, amb itineraris personalitzats dels alumnes, que permetin la seva inserció en el món de l'empresa, no com a mà d'obra barata, com a vegades la formació dual podria generar. Carles, l'abandonament escolar prematur a Catalunya se situa al voltant del 19%. És un tant per cent molt alt respecte a Europa. Què proposeu per intentar reduir aquesta xifra? Aquest no és només un problema educatiu, tot i que es manifesta fonamentalment en el sistema educatiu, sinó que és un problema socioeducatiu. És a dir, això passa per la situació social en la que estem vivint i que, òbviament, una crisi econòmica i social de la magnitud de la que ara tenim, és a dir, la pandèmia, hem de tenir en compte que el que fa és aguditzar, accelerar, intensificar una crisi que ja teníem, perquè no ens havíem recuperat encara de la crisi del 2008, 2009 o 2010. I aquesta crisi econòmica i social ara molt aguditzada genera una sèrie de desigualtats socials, una inequitat general en la societat que facilita l'abandonament escolar. És a dir, l'empobriment, la desigualtat, els problemes d'habitatge, la precarietat, tot això crea un clima propici per l'abandonament escolar, la pèrdua de cohesió social. Però, a més, tenim un sistema educatiu que segrega i que no inclou. L'abandonament escolar és una de les resultants finals d'aquest sistema que jo deia abans, que és un motor permanent de generació de segregació escolar. Per tant, aquí el que cal és una acció socioeducativa integral per tal d'evitar aquest abandonament escolar. No n'hi ha prou amb mesures escolars, no n'hi hauria prou només amb mesures socials, sinó que cal un pla transversal, interdepartamental, de tipus socioeducatiu
per evitar aquest abandonament. Altrament no ens en sortirem. Com penses que hem de lluitar els agents socials per aconseguir que l'escola sigui inclusiva, no segregadora? O sigui, quin paper haurien de tenir, segons el teu parer, els sindicats? Bé, en primer lloc, recordeu que quan he posat en qüestió el decret de direccions i de plantilles he parlat de la democratització en els centres. Aquesta imitació mercantilitzadora i empresarialitzadora dels centres, amb el director com a gerent, i aquesta reducció de la democràcia, òbviament, evita la participació de tots els agents de la comunitat educativa i també dels sindicats. Per tant, aquí hi ha un primer tema a abordar. I, en segon lloc, crec que un dels grans problemes que ha tingut el Govern de la Generalitat en aquesta legislatura ha estat la falta de diàleg i de consens i de concertació. És a dir, hi ha una certa cultura despòtica en el Departament d'Educació, molt jerarquitzadora, i que menysté el diàleg i el consens i la concertació. Per tant, nosaltres apostem per un canvi en aquest sentit i per unes polítiques educatives que es basin en el diàleg, el consens i la concertació amb la comunitat educativa. I aquí els sindicats tenen un paper fonamental. Són un dels pilars fonamentals de la comunitat educativa i han de ser un dels pilars bàsics d'aquesta concertació. Per tant, des del nostre punt de vista, cap política educativa sense els sindicats, cap. Parlem ara de coeducació als centres catalans. Carles? Per nosaltres està clar. Sí, perdona, que no t'he deixat acabar la pregunta. Com aplicareu a Catalunya la disposició addicional 25 de la LOMLOE sobre coeducació i no segregació de l'alumnat per sexe en tots els centres sostinguts amb fons públics? Bé, en primer lloc, fixeu-vos, com a model general hem parlat de desconcertació. Per tant, òbviament, en un procés de desconcertació, quan centres concertats passen a ser centres públics, aquests problemes s'acaben, perquè queden sotmesos ja a la legislació de centres públics en la qual la segregació per sexe és impossible. En qualsevol dels casos, en la transició pel camí, des del nostre punt de vista, i aquesta és d'aquelles mesures no dels primers 100 dies, és una de les mesures del primer dia, és anul·lar absolutament els concerts amb qualsevol centre que segregui per sexe. Això seria, vaja, una primera qüestió. Sabem que segurament els tribunals serien hostils a aquesta mesura i tenim experiències, que indiquen que els tribunals acaben donant la raó a vegades a aquestes empreses o a aquests centres religiosos que aposten per la segregació. Bé, aquí és un altre tema. Com sabeu, nosaltres en el nostre programa, a la vegada que posar al centre en les polítiques socials, també posem en el centre la política d'alliberament nacional i de sobirania. Per tant, òbviament, aquest és un d'aquells exemples que posen també al centre el debat sobre la sobirania. Ens passa amb això i ens passa amb l'habitatge. El Tribunal Constitucional està tombant les lleis socials que aprova el Parlament en matèria d'habitatge. Doncs hem de triar. El Tribunal Constitucional o el dret a l'habitatge? Doncs haurem de triar entre tribunals o Tribunal Constitucional i dret a una escola no segregadora. Per tant, aquí haurem d'aguantar la posició, amb sobirania, malgrat la ingerència dels tribunals, que, sens dubte, molt probablement afavorirà aquestes opcions per la segregació. També és veritat que s'agafen de la lliure elecció de centres. Jo crec que també en parlarem després. Nosaltres és una filosofia que tampoc compartim, evidentment. Però és que hauríem d'anar més enllà, i amb això acabo. Independentment de la desconcertació, independentment d'eliminar els concerts amb les escoles que segreguen per sexe, en aquest país necessitem una legislació que prohibeixi la segregació, que prohibeixi el sexisme. És a dir, no ha de ser només una qüestió que les polítiques públiques desafavoreixin. Ha d'estar prohibit. Parlant de sobirania, què caldria a Catalunya, què seria necessari per poder engegar un programa sobre coeducació com el que es va fer, per exemple, a Navarra, el programa Escolae, o bé ara mateix a Astúries amb Coeducas Tu? Què faria falta?
Bé, per nosaltres la coeducació és un valor fonamental. Però vaja, jo crec que això és un principi absolutament majoritari de la nostra societat. Els plantejaments contraris a la coeducació en aquests moments són plantejaments molt sectaris o molt oligàrquics aristocràtics o molt situats a l'extrema dreta, no? O determinats plantejaments sectaris. És a dir, qui defensa això és qui està defensant els processos de reproducció de la societat patriarcal, sexista, etc. Per tant, jo crec que és una batalla que des del punt de vista majoritari, cultural i social la tenim guanyada i ara cal posar les mesures legals i polítiques i de recursos per tal de donar-li la volta definitivament i que això no sigui possible en el nostre país. Òbviament, tot això ha de passar per un plantejament més ampli d'una educació feminista. Aquesta és una qüestió fonamental. És a dir, el feminisme s'ha de convertir en un pilar cultural bàsic de la programació educativa, de les metodologies educatives, de les actituds i tarannàs a l'educació. I això, òbviament, ha d'anar acompanyat, per tant, d'uns currículums i d'unes metodologies educatives contra qualsevol forma de discriminació sexista, contra la LGTBI-fòbia, etc. No? Vull dir que parlar de coeducació no és només això, sinó que és, diguéssim, eliminar el patriarcat i el masclisme de la nostra escola i dels nostres programes educatius. Per tant, jo crec que en aquest sentit hauríem d'avançar amb aquestes potes, aquest canvi cultural, no? Erradicar qualsevol centre, prohibir qualsevol centre que fes segregació per sexes, que no apliqués la coeducació. Jo crec que en aquest sentit hem de ser molt radicals, no? I d'altra banda, també a través dels processos de desconcertació, exploro la possibilitat que hi hagin centres que plantegin aquesta opció. Ja sé que això s'enfronta directament a la lliure elecció de centre, però és que és un principi que nosaltres tampoc compartim. I per què creus que costa tant, Carles? Per què costa tant? Jo crec que hi ha molta por. És a dir, cal tenir en compte que aquests sectors que aposten encara per la segregació per sexe són pocs però tenen molt poder. És allò que en diem el règim del 78, no? Això està en el nucli dur del règim. Quan parlem de règim del 78 parlem d'aquest conglomerat de poders, no? Que s'apropia de l'Estat en el seu benefici, no? I aquí trobarem sectors religiosos, inclús sectaris, no? Poders judicials, dreta i extrema dreta, no? Empreses, no? Empreses, entre altres empreses dedicades al món de l'educació. Llavors, aquest sector és minoritari culturalment i socialment, però té molt poder i molta força. Llavors, suposo que hi ha por a fer-hi front, sabent que, a més, sovint els tribunals els hi faran costat. Però jo crec que tenim la majoria, tenim els grans consensos socials, tenim la majoria cultural, l'hegemonia cultural, tenim hegemonia cultural i grans consensos socials, per tant, hem de tenir valentia i anar endavant sense por, sense por i assumint els costos que això pugui suposar. Molt bé. Ja estem pràcticament acabant l'entrevista i per finalitzar et formularé unes frases que tu hauries de completar. Molt bé. Jo et dono l'encapçalament i tu acabes la frase, d'acord? Molt bé. Primera, el model lingüístic de Catalunya... El model lingüístic de Catalunya ha de tenir com a objectiu que la llengua catalana sigui una llengua de cohesió i, per tant, que esdevingui la llengua comuna entre les diferents comunitats lingüístiques del nostre país. Tenim un país que és multicultural i multilingüe, això és un valor, i hem d'assolir que el català esdevingui la llengua compartida i comuna, la llengua de comunicació entre les diferents comunitats lingüístiques. Per assolir aquests objectius, la immersió lingüística a l'ensenyament és una eina fonamental que hem de seguir defensant. Amb la LOMLOE? Amb la LOMLOE, paradoxalment, la immersió lingüística no està garantida. El lleure educatiu? Ha de ser públic, universal i gratuït. L'etapa 0-3? Ha de formar part
del sistema educatiu públic, universal i gratuït i, per tant, ha d'estar a disposició de totes les famílies. És una prioritat. Les avaluacions externes són? Discutibles. Les avaluacions externes són una eina política en aquests moments i, per una altra banda, són avaluacions que el que intenten és afavorir aquest sistema de liberalització del model educatiu, generant competència entre centres, etc. Però sobretot són una eina política, que s'utilitza políticament, allò com les enquestes electorals. I, per tant, nosaltres volem posar-les en qüestió, volem revisar-les i ens agradaria més que hi haguessin, d'acord amb la comunitat educativa, sistemes d'avaluació interna del sistema, participatius i democràtics. El reconeixement a l'esforç del personal docent i dels centres en general? És una cosa que es diu, però que no es fa, com a personal sanitari. I nosaltres el que creiem és que, òbviament, cal dir-ho perquè és merescut, però cal fer-ho. I fer-ho vol dir millors condicions de treball, vol dir més recursos, vol dir baixes ràtios, vol dir millors condicions sanitàries. L'escola rural? L'escola rural és una gran oblidada i és una escola que hauria de ser referencial des del punt de vista de la seva qualitat educativa, dels mètodes pedagògics i que tinc la sensació que anirà més. Jo crec que les escoles rurals, contra el que es pensava, i malgrat la despoblació, tenen molt futur. Poden haver-hi tendències de moviments humans que tornin a posar l'escola rural en el centre, com a mínim en certs territoris. En qualsevol cas, jo crec que és un exemple de qualitat educativa. La burocràcia als centres educatius? És la gran enemiga de la democràcia en els centres educatius. Cal evitar aquesta jerarquització, aquesta conversió dels centres en empreses dirigides per un gerent i, per tant, el que cal és una major participació de tota la comunitat educativa en el dia a dia dels centres. L'educació de persones adultes? Jo diria que SOS, alerta roja, semàfor vermell, sector en desmantellament. La Generalitat està aplicant a les escoles d'adults les típiques polítiques que s'apliquen quan es vol tancar una empresa. Per tant, l'educació d'adults té un paper fonamental des del punt de vista de cohesió, d'equitat, de garantir processos educatius a persones que poden quedar excloses i, d'altra banda, hem de recuperar aquella vella idea de Freire, de l'escola d'adults com una escola democràtica, com una escola de capacitació social, de capacitació política, d'inclusió també a la participació, a la cultura de la comunitat. Cal un rescat urgent. I, per últim, la lliure elecció de centre per part de les famílies? És un criteri que nosaltres no compartim. Per evitar la segregació, per aconseguir una escola que no segregui i que sigui veritablement inclusiva, cada escola ha d'acollir la realitat del seu entorn. I totes les escoles han d'estar preparades amb tots els recursos necessaris per poder acollir aquesta diversitat. Tothom hem d'anar a l'escola que tenim més a prop. Això, sens dubte, també facilitaria molts problemes de mobilitat, de desplaçaments, etc. Una major integració de l'escola i de l'alumnat a la seva comunitat, una millor socialització i, per tant, el que hem de fer és afavorir a través dels procediments de matrícula i els decrets de matrícula que tothom pugui acudir amb garanties a l'escola de proximitat. Doncs, Carles, ja hem acabat. Molt bé. No sé si vols afegir alguna cosa més. No, ja he dit massa coses. Ja he parlat massa, només faltaria que facis alguna cosa. Doncs agrair-te novament la teva participació en aquest espai. Moltes gràcies. A vosaltres. A reveure. Que vagi molt bé. Bon dia. Gràcies.